Quan començo a escriure una novel·la o un conte, sempre sé de què vull parlar, sobre què vull reflexionar. Llavors, a partir d'això, penso quins personatges m'aniran bé per explicar aquesta història i quina història vull explicar, què passa en aquesta història. Aquest és els fonaments amb els que començo a escriure, però sovint aquesta història està poc perfilada. No sé ben bé com passaran les coses. Si un element que surt ara, podré aprofitar-lo després. Si realment una trama es desenvoluparà més o es desenvoluparà menys. Si un personatge tindrà més pes o en tindrà menys. Tot això va creixent i va desenvolupant-se a mesura que la història es va escrivint. En certa manera, els personatges busquen el seu espai i els esdeveniments van succeint sense que jo logri controlar-los massa, sense que jo aconsegueixi saber exactament cap a on aniran. Hi ha un moment de la història que sempre penso que no podré acabar, que no sabré cap a on tira allò. I llavors, un dia, al final, apareix i la història clou i sempre clou lligant tots els elements d'una manera una mica màgica. Sovint els escriptors, com tota la gent, no entenem el món que ens envolta. El món ens desconcerta, ens espanta i no sabem per què passen les coses. Escriure és una manera d'intentar captar el significat de la vida, el significat de les coses que passen al nostre voltant, el significat de les coses que sentim. Perquè a través de l'escriptura intentem, com a mínim, exposar allò que no entenem i intentem entendre una mica més totes les coses que ens desconcerten i que ens deixen perplexos de la pròpia vida i de la pròpia realitat. Je t'adore, and you should know, you can say the words to me, maybe. És difícil saber quina és la funció de l'escriptor en la societat. Ha de ser pur entreteniment, ha de ser sacsejador de consciències, ha d'ajudar el lector a entendre la realitat. Cada escriptor, segons la seva pròpia veu, troba el seu camí. Per mi, l'escriptura ens du a la interpretació de la realitat. Per mi, l'escriptor, el paper de l'escriptor és el d'interpretador de la realitat o el de plantejador de certs aspectes de la realitat. Per mi, un bon escriptor és aquell que ens fa pensar en coses que no hem pensat, que ens fa veure la realitat d'una manera que no havíem vist mai. De vegades, quan en un fragment s'expressa exactament el que l'escriptor vol dir, de vegades descobrim, els que escrivim, que allò que havíem dit va més enllà del missatge que volíem donar i que totes aquelles paraules ajuntades en frases sumen alguna cosa més que no sabíem. I és que de vegades el text té un discurs ocult
que no coneixem fins que no l'hem escrit. Preguntar-li a un escriptor si és feliç és una qüestió una mica espinosa. Els escriptors escrivim des de la incomoditat. Escrivim des d'una certa sensació de desajust amb el món. Si tot ens semblés bé i fóssim perfecte i completament feliços, potser l'única cosa que escriuríem serien odes a l'harmonia de l'univers. Però no és aquesta la nostra postura. Per tant, tots els escriptors tenim alguna cosa que ens molesta i com una petita pedra a la sabata i que és la que ens fa sentir la necessitat d'escriure. Jo, per la meva banda, l'única cosa que puc dir és que sóc feliç quan escric i per això ho faig.